anem a veure, que a mi em posa molt nerviós. Tutorial de com obrir un paquet de galletes. Això, Roget, és un invent del diablo, perquè ho obris i és un desastre. Perquè sempre s'obri tot i és un desastre. És que és un desastre, perquè s'obri tot i al final saps el que fas? Que acabes posant en una caixa perquè es fan totes molles, les galletes. Saps el que vull dir? Ala. Truco! Agarres un gabinet. Ja veurem jo com ho faig això, perquè... Ai, estic gravant? No ho sé. I talles. I quan no puc tallar i gravar el mòbil ja ho teniu. Mira, talles, agajo la primera part, on està la primera galleta. Ho veieu? Ara vaig a posar pausa perquè no puc fer-ho, però ara veureu el resultat. Vaig a posar pausa, espereu un segon. Veieu? Agarres les galletes que vulgueu, però assegureu-vos de tallar bé fins al final. Perquè si no us passarà com si arrencareu això roig, que és l'invent del diable. ¿Vale? Entonces ja no vos fa falta pinça de res. Perquè entonces tu, això ja fa de taponet, perquè tu això ja ho poses ahí, tiqui, tic, tiqui, tic, tiqui, tic, ho tanques així, i no entra aire. És que ho sé, perquè l'altre dia la meva amiga Marina ho va obrir així, i em vas posar negre. Ala, totes les galletes obertes. Desastre total. Així és com sé què fer. Així és que prengueu nota. Oblideu-se ja de la vedeta roja, que em posa negre. Que això no és un paquet de tabaco. Això és un paquet de galletes. I ho fan a posta. No sé per què, però ho fan a posta. Ale, hasta el pròxim tutorial. Adeu!